mi m'agrada el circ fonamentalment pels artistes, vull dir, per la valentia dels artistes, per l'esperit de superació dels artistes i per les ganes d'oferir bellesa als seus congèneres, que som tots nosaltres. Aquesta és la base del circ, és el que a mi m'agrada més. Jo crec que el circ d'aquí 10 anys estarà evidentment molt millor que ara, perquè tenim els artistes i a sobre tenim espais de creació que no teníem fa 10 anys abans de crear-se la PCC, no? Per tant, tot fa pensar que amb el material humà i amb aquesta capacitat i aquest talent i els recursos, tot això d'aquí a 10 anys haurà donat un tomb cap a dalt, cap endavant, meravellós, fantàstic, segur.